Diuen que mentre Pere el Catòlic es trobava descansant a la seva tenda, demanà que li duguessin alguna dona de companyia, i en lloc de venir una dama qualsevol, vingué la seva dona disfressada. Era petit, 3-4 anyets, que mon pare me contava històries i una d'elles era de com Jaume I havia conquerit Mallorca. Era la meva predina, anàvem passejant per Espanya segurament i vaig conèixer més d'ell segurament a primària quan fèiem història. Vaig arribar d'Argentina, vaig anar al castell de Bellver i ens van xerrar un poquet de la història de Mallorca. I ens van contar que va ser Jaume I qui la va conquerir. Classes d'història segurament, no ho sé, no me'n record, era petit. I vàrem acabar a com una sala amb unes parets esculpides de pedra i ens van explicar que allà havia estat en Jaume I. A les classes de patrimoni de Mallorca. Jo a la plaça, quan va veure l'estàtua, van demanar qui és aquest home, pues Jaume I. Jo vaig descobrir la figura de Jaume I a 7 anys a partir de la rondalla de la conquesta de València. Demanant als meus pares qui era en Jaume I. Quan era petita tenia un llibre que era sobre en Jaume I. De primària a segon, com es varen passar un llibre amb la biografia resumida. Jo era petit i me contaven la història a classe. El professor de català m'ha fet llegir un llibre d'en Jaume I. De petita, la rondalla és padrina d'ella. Feia 6 a primària i el professor mos explicava llegendes i històries. Quan era petit sempre passava per la plaça Espanya i sempre me'n recordava d'un home d'un xaval. El vaig veure moltes vegades a la plaça d'Espanya. Casualment a les classes de català amb en Tomeu, amb els powerpoints i totes les llegendes que posàvem. Aquest home era un home molt atractiu. Era fill de Pere el Catòlic, que va néixer en 1213 a Montpellier, el mateix any que son pare va perdre la batalla de Muret. El nostre conquistador, o sigui, el conquista de Mallorca, que va fer fora els moros d'aquest país. El rei de la corona catalana aragonesa. Conquerir Mallorca des de Catalunya i va lluitar contra els moros. Al final d'any del 1229. Va dur comtes de Barcelona. I va ser conqueridor de Mallorca. València, Múrcia i la reina de Nàpols. Rei de Dènia. Va rebre les claus del rei àrab de Palma. Va ser un gran guerrer. Era bastant alt, crec que un 93 segons el llibre de fets. Ell va escriure unes cròniques narrant el seu regnat. Vam estudiar l'any passat a català. Era el llibre de fets. Era per roig. És el rei que va posar les 4 barres vermelles damunt l'escut groc d'aquí. I per això quan va arribar a Mallorca va ordenar construir la catedral de Palma. Enguany se celebra el 8è centenari del seu naixement. Gràcies a ell també va arribar el català aquí. Era un home que va venir de Catalunya amb un exèrcit per reconquerir Mallorca i també va conquerir una part de València. Ell era molt bon amant. Va venir per Santa Ponça, va aturar un lloc i allà van dinar, van menjar. Un àguila real, en cuita, entonces, i la va agradar tant. I quan va acabar de menjar va dir ben dinat. I per això pues, aquella zona se diu així. I quan Jaume I i les seves tropes estaven acampats, al vespre els musulmans prepararen un assalt sorpresa, sense avisar, i una rata pinyada va començar a caure damunt el salam de les tendes de campanya. Va caure damunt crec que va ser un escut. Anava volant i va pegar un tombó. Se va posar damunt, m'apareix la tenda de campanya i Va començar a cridar. Va despertar la guàrdia i si soldat cristian va guanyar els moros, és una llegenda. D'aquesta manera l'incorporaren a l'escut de València. Jaume I va conquerir Mallorca, però Menorca mai la va conquerir. Realitzar una treta per poder establir una relació de vassallatge amb Menorca. Enganyar, fer-los pensar que tota la costa del nord, la badia d'Alcúdia, hi havia naus cristianes esperant per atacar Menorca. I en realitat se tractava de foganyes durant tota la costa litoral mallorquina del nord. Tenia
tant de nassos com dies tenia l'any, perquè va conquerir Silla el 31 de desembre. Quan va arribar a València hi va venir una atleta molt guapa i li va donar un tassó d'una espècie de llet que no era ben bé llet, i això s'ho va veure, i com que l'atleta era molt guapa li va dir això és horchata, i ara en aquesta espècie de llet blanca se li ha quedat el nom d'horchata. El pare d'en Jaume I s'anomenava rei Pere III el Catòlic i odiava la seva muller, esposa, i per tant la van tenir que vestir de prostituta per poder tenir un fill legítim. Ell no se va enterar i va néixer en Jaume I, conqueridor i tal. Bé, una de les vegades que vaig anar a Binissalem a veure la família, i el meu cosí vivia per allà, i anant cap a Can Arabí hi ha com una espècie de rotonda, no? Que hi ha una pedra enmig amb un forat que se diu que aquell forat és de la pota del cavall de Jaume I. Primer rei de Mallorca. Conqueridor. Míster. Un examen d'història. Decisiu, perquè és un personatge clau en la història de Mallorca i de la llengua catalana. Un professor que tenc aquí davant. Mallorca. Patriota català. El carrer Jaume I. L'espermatossou més ràpid. El conqueridor. Gran visionari. Carisma. Noblesa. Intel·lectual. Polèmic per tot això de que cada final d'any fa totes aquestes manifestacions a plaça Espanya, quan se celebra la festa de l'estandard. Escut de 4 bases. La Seu. Pregós. Famalló. Cavaller. Rei. Rata Pinyada. Institut. Estratègic i conqueridor i portador de la llengua catalana. Un dels personatges més importants per la nostra història. Sobretot per Antia. Sant de Ponça. Símbol de les illes. Classe de català de primer de batxiller. No ve en escat l'estàtua de la plaça d'Espanya, el carrer i el conqueridor. Pelut. 31 de desembre. Força i vitalitat. Conqueridor. Portador de la llengua catalana, també, de Mallorca. Un crac.